és argelet. Us ha d'anar a deixar les seves bosses, posar-se el mocador, agafar un llapis, el dossier alumne, i ara doncs arribaran i acabarem de fer els bucs. Charlotte de Sant Cebrià. Ah, mira, que estava per aquí. Que estava per aquí. No, aquí. Comencem amb el joc Lucky Luke. Si elle s'accroupit, toi tu dois donner le prénom de lui. Ho provem? Donc un dernier coup, vous allez redire vos prénoms. Matteo, Céliane, Ilana, Emma. El teu nom, com te dius? Loan. Nino. Com es diu? Molt bé, eliminat. Podeu imaginar coses com aquestes. Mireu quin drac magnífic que ha fet. Vers la Saint-Jordi, il y a Eldrac, l'arc, la rose. Una cosa més quotidiana i una cosa més vegetal. Devia acabar, lleó. El gato espanyol. Quin so creus que fa el colom? Implicat.